Avui s'han iniciat els treballs de millora dels escocells de l'arbrat d'aquest tram de la carretera de l'Ametlla. Els 48 plàtans que hi ha en aquesta zona estan protegits. Amb tot, el trànsit de la zona i els materials que conformen la via estan dificultant el creixement dels arbres, posant en perill la seva salut. La qualitat de l'arbrat amb els vehicles al costat és una complicació evident i ens està deixant doncs, moltíssimes malures, molts problemes de conservació d'aquests arbres. L'actuació el que pretén és donar una mica d'oxigen, millorar tot el que és el peu de l'arbrat i intentar aconseguir doncs, que puguin continuar visquent i que no pateixin les lesions que estem veient, que en algun cas ens fan pensar que potser haurem de retirar algun dels arbres i substituir-lo. La intervenció durarà unes 3 setmanes i tindrà un cost d'uns 45.000 euros, que inclouen la creació dels nous escocells, la recol·locació d'alguns senyals viaris que estaven afectant a la salut dels plàtans i els treballs de poda per arreglar les capçades dels arbres. I el que es fa és obrir els escocells, deixar un ampli espai lliure al voltant, que s'adequa una mica en cada cas. Es retallarà tot el paviment del voltant, s'arrencarà tot el que és la matèria d'asfalt, de formigó, de vorera, el que hi hagi en cada cas, i es farà una oxigenació de la terra, es faran les aportacions de terra vegetal i algun tipus de nutrients, doncs per això, per intentar revitalitzar-lo. Tot plegat, una intervenció que té com a objectiu evitar que els plàtans de la carretera de l'Ametlla es degradin més, raó per la qual, a banda d'ampliar els escocells, també s'instal·laran unes peces de protecció per evitar que els cotxes, quan estacionin, xoquin contra els arbres i els malmetin més.